Amb aquest repicar de campanes va començar la flash mob silenciosa organitzada per Càritas amb motiu del Dia Internacional de les Persones Sense Llar. S'emmarca en la campanya del Dia de les Persones Sense Llar, que celebrem el 30 de novembre d'aquest any, i que és un acte més dintre de tot un conjunt d'accions que fem per donar a conèixer la problemàtica, donar a conèixer una mica les accions que fem i també mostrar tant a les administracions, als mitjans de comunicació i a la societat mateixa quina és la situació que pateixen aquestes persones. La campanya s'anomena Ningú sense llar i a l'actualitat reivindica els drets de les prop de 30.000 persones que pateixen la problemàtica. Diversos membres d'entitats de la xarxa d'atenció a persones sense llar, d'entre d'altres, van unir-se a la crida a plaça Sant Jaume. L'objectiu, donar visibilitat a aquesta realitat a partir d'unes instruccions que els voluntaris de Càritas, com la Carme, explicaven als participants. Muntar la caseta, posar-se la careta i les casetes es deixaran a terra, això a partir de les 12. Una casa de cartró per reivindicar la llar que tothom mereix i una màscara per fer presents aquells que ho pateixen. Les màscares pretén ser un simbolisme de la invisibilitat que pateixen aquestes persones. És molt curiós que hi ha moltes persones a Barcelona, per exemple, a prop de 900 que viuen a la via pública i sovint no les veiem. I en el fons la màscara el que vol demostrar és aquesta invisibilitat. Una invisibilitat que es va denunciar amb un llarg silenci i diverses pancartes de denúncia. Cada una de les casetes de cartró es va anar col·locant sobre un gran 2015 per reclamar que l'any vinent ningú quedi sense un habitatge digne a Barcelona. Quan arribes al carrer, l'aspecte psicològic fa que estiguis al límit. Per acabar la flash mob, diversos membres de Càritas van llegir un manifest de les persones sense llar per fer reflexionar sobre aquesta situació que pateixen tantes i tantes persones dia a dia.